imatge de Sant Bernat, a la nostra estimada basílica de la Sagrada Família. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Reconeixeu que el Senyor és Déu, que és el nostre Creador. Moltes gràcies, Pare Abat, per aquest oferiment de la imatge de Sant Bernat aquí a la nostra estimada basílica de la Sagrada Família. Les vostres promeses. Germans i germanes, aneu-vos a